I avui el convidat a l'entrevista del programa és David Fernández, diputat electe de la CUP. La formació ha tingut avui la seva primera reunió al més alt nivell, malgrat no haver estat convidats, han assistit a la cimera en contra de la llei Wert. Finalment, el president en funcions els ha obert la porta del Palau de la Generalitat. La CUP, que s'estrena al Parlament amb 3 diputats, fins ara havia estat present a diversos municipis. La CUP va néixer al voltant de l'any 1987 derivada de l'Assemblea Municipal de l'Esquerra Independentista. La seva carrera política va anar avançant a poc fins a les eleccions municipals del 2011, moment en què van aconseguir més d'un centenar de regidors als ajuntaments, així com 4 alcaldies i diversos consells comarcals. Avalats per aquest èxit, el partit va voler fer el salt i presentar-se en les darreres eleccions autonòmiques i el van repetir, perquè van aconseguir 120.000 vots i van entrar al Parlament de Catalunya amb 3 diputats. Tot un repte tenint en compte que era la primera vegada que es presentaven. L'objectiu és assolit, el que ens havíem plantejat com a objectiu en aquesta convocatòria. Volíem ser un cavall de Troia de les classes populars d'aquest país. La CUP ha sabut connectar amb els ciutadans llançant missatges contra els poders financers del capitalisme, defensant el dret a l'autodeterminació dels països catalans i proposant polítiques energètiques antinuclears. També han utilitzat el seu activisme municipal per evitar desnonaments, procurant afavorir sempre les classes populars. Per parlar del futur de la formació CUP i de quin serà el seu posicionament en temes claus com ensenyament o economia, tenim avui al programa el diputat electe de la CUP, David Fernández. Avui, Vicent Sanchis entrevista David Fernández. Bona nit, senyor Fernández. Gràcies, Antònia. Doncs comencem. Aleshores, potser la primera cosa que hauria vostè d'explicar-nos seria perquè, encara que la CUP té una presència municipal que després verem bastant forta, i sòlida i consolidada després de 2 o 3 vegades que vostès s'hi han presentat, però ben bé jo crec que ningú sap què és això de la CUP. Per tant, primer, targeta de presentació. Targeta de presentació sintètica i ràpida. Jo faria 3 talls. 1968, 1978 i després el cicle que has comentat. 1968 perquè és quan neix l'independentisme d'esquerres modern, 1978 perquè és quan davant... Però la CUP no hi era. No hi era, no, però som esquerra independentista. No, la CUP formalment, com la coneixem avui, neix el 1987, estatutàriament, però els antecedents sí que són importants, que és la configuració de l'independentisme modern el 1968 sota la dictadura. Jo dic, mare de Déu, senyor, no m'havia assabentat. Venim de lluny i d'antic, però no tant. No tant. I que és el naixement de l'esquerra independentista moderna, la que fa aquesta equació de que no hi ha alliberament nacional sense alliberament social, al 1978, d'aquelles formacions embrionàries, que són Ripollet, Sant Pere de Ribes, Arbúcies, que no es creuen en el frau de la transició i que agafen l'Assemblea de Catalunya, curiosament, els 4 punts com a programa municipalista i òbviament, l'evolució de l'independentisme en aquest país a la dècada convulsa dels 80 i el 1987 la CUP. Després d'un cicle encara més convuls, l'operació Garzón, ve l'eclosió de l'independentisme sociològic, la pujada d'Esquerra Republicana i unes organitzacions polítiques i socials que mantenen els principis de l'esquerra independentista i el 2003 decideixen presentar-se a pocs pobles, a 4 o 5 municipis i obtenen representació. El 2007 hi tornen i tenen 22 regidors i no és certament fins al 2011 on hi ha una eclosió municipalista de la CUP que presentant-se el 10% dels municipis del Principat de Catalunya obtenen 65.000 vots, 101 regidors i 4 alcaldies. I per tant quintupliquen els resultats de la... Quintupliquem, exacte, de les darreres municipals. I vostè ha estat present durant tota aquesta, no sé si l'expressió és correcta, travessia del desert? Sí i no orgànicament, perquè jo no soc de la CUP, encara avui no soc de la CUP, soc periodista, vinc dels moviments socials, però sí en allò que s'ha covat a les comarques i als barris que són els ateneus. Jo estic a un institut de la Vila de Gràcia el 1992, acabant el curs com tothom, com els meus companys, i ens arriba la notícia que 3 veïns han estat detinguts en l'operació Garzón, i ens arriben els primers ressons distants des de Madrid de que han estat maltractats i torturats. I allà ens activem, la gent que estava amb el sindicalisme estudiantil, ens activem solidàriament. I a partir d'allà passes a un pas següent, que és fer un Ateneu, que en aquest cas era la Torna, que encara avui està vigent al cor de la Vila de Gràcia, i que ha sigut un estri important per saber... Hi ha diferents evolucions, però normalment on hi ha hagut CUP, abans hi ha hagut moviment popular de l'esquerra independentista, sigui cultural, sigui polític, sigui juvenil. Ara jo em mantinc impassible, però vostè m'ha deixat una mica... No és de la CUP, vostè? No soc de la CUP, no. Jo soc una persona... I què ha anat a les llistes com a independent? Com a independent, a mi em truquen fa 6 setmanes i
i em diuen que en un procés de primàries ha sortit el meu nom per encapçalar la llista per Barcelona i que si estic disposat a assumir-ho. Ara després ens explicaré això de processos de primàries, assemblearisme, etcètera. Però abans d'arribar, i com s'explica aquesta eclosió d'una manera tan forta l'any 2011? Per què? Perquè hi ha gent, perdone, una interrupció molt breu prèvia, hi ha gent que diu que vostès sempre s'enforteixen allà on Esquerra Republicana es debilita. És possible que sigui un dels factors de la debilitat o la falta de sintonia o la desconnexió o la decepció de molta gent amb altres esquerres, sigui Esquerra Republicana, sigui Iniciativa, sigui també l'herència del tripartit, perquè venien del segon tripartit. La nostra lectura és sensiblement diferent, nosaltres arrelem, i com la bona Sagó hem fet arrel i hem anat creixent. Però és que és veritat que el 2011 la lectura que es fa col·lectiva és que som un cicle combinat de sobiranisme i indignació. És a dir, venim del cicle sobiranista, les consultes, les manifestacions per les infraestructures, la PDD, la gran manifestació contra el frau de l'Estatut, aquell frau que deia que 10 jutges valen més que la voluntat de vot un poble, tot i que nosaltres vam votar contra aquell estatut, perquè som independentistes, i per tant s'ha vingut covant. I també d'altres realitats que són els moviments socials. En aquest país tenim uns moviments socials fèrtils, que fa 30 anys que segurament en silenci i fora dels grans focus hi treballen, sigui l'ecologisme social, sigui el moviment veïnal, sigui el sindicalisme, sigui el feminisme autònom, és a dir, sigui la insumissió. Jo soc insumís, no vaig fer el servei militar obligatori, m'hi vaig negar, em van condemnar a presó i a inhabilitació, i no sóc jo, érem 40.000 persones que ens hi vam negar. Per tant, d'una democràcia radical, si vols, d'una pràctica democràtica arrelada a barris i comarques, en va ser l'autoorganització popular i l'autogestió, que al final han anat covant en aquesta mena d'espai d'agregació que ha sigut la CUP. I que apareix per sorpresa, perquè tot això que vostè diu i tots aquests moviments i tots aquests circuits normalment ni tenen presència en els mitjans de comunicació, ni la gent, i em permetrà una mica l'expressió normal, la gent que no participa en tota aquesta sensibilitat, no en tenen ni idea i de sobte els veuen a vostè aflorar amb tota la força. Jo crec que hi ha un procés, realment. Em costa entendre que siguem un bolet que neix un dia i que neix un 25 de novembre. Com a mínim de cara a la percepció general, ja no dic que evidentment això no s'entendria així. A la percepció general jo crec que quan sortim de l'Assemblea de Molins el 13 d'octubre, que es decideix personar-nos, tots sabem que un dels dèficits importants i els hàndicaps de la CUP és que ningú coneix què és la CUP. Et diria pràcticament que el 80% de la nostra societat. Qui ho coneix, qui viu als municipis on governa la CUP, que són ja millors resultats també. I per tant, la CUP ha fet una campanya també contra el silenci amb un boca-orella i amb formes pròpies de moviments socials, boca-orella, porta a porta, barri a barri. Hem fet gairebé 450 actes en campanya, que són moltíssims, on calculem que han passat unes 35.000, 40.000 persones directes, que han sentit en primera persona què és la CUP. I si fas un tall d'1, 2 o 3 per persona, que ha dit, escolta'm, aquests són els nostres. És un vot boca-orella. Jo crec que sí. És un vot boca-orella. I és un vot d'indignació triple, nacional, social i democràtica, també, perquè nosaltres parlem de 3 crisis, la nacional, la social i la democràtica. I no els sap una mica o veuen una mica també com a punt de vista el fet de que tot això partís d'una triple indignació que en unes altres circumstàncies podria anar disminuint? En definitiva, potser vostès són fruit de la conjuntura, vaja, per dir-ho així. Sí, segurament que a l'èxit hi ha un punt de conjuntura i hi ha un punt d'estructura, també. Jo crec que som una generació, la nostra, ens diuen joves, però jo tinc 38 anys, Home, encara jove. Que som una generació, sí, però som una generació d'exclusió, no? Jo tinc la meva quinta, per dir-ho així, avui no la veig a la Vila de Gràcia, ni a Ripoll, ni a Alcoi, ni a Burjassot. Un està a Osaka, al Japó, l'altre està al Iemen, l'altre està a Manchester, l'altre està al Canadà. Com passarà ara també, segurament. Com passarà ara, no? Som una generació de migració. Jo no sé qui pagarà les pensions dels nostres pares, però nosaltres, com siguem així, no sé qui cotitzarà les pensions. Per tant, sempre hi ha conjuntura política, Jo crec que, de fet, les municipals, que fos del 15 el 15M i que fos el 22 també hi havia un vot de protesta, un vot d'indignació, i hi ha una part d'estructura. Jo crec que hem arribat per quedar-nos i crec que el projecte és molt sòlid. I diu vostè que ja en els pobles on tenen presència municipal, regidories, etcètera, la gent els ha votat més. Això em permetrà que això sí que va contra, per dir-ho així, la tendència política actual i els models o els models polítics clàssics. Jo crec que no, és obvi que hi ha comportament municipal, o sigui, jo ara vinc de Ripollet, que és el COP de Ripollet, no és CUP, i tenen 2.000 vots, són segona força, i hi ha 700 vots a les nacionals. És a dir, baixa sensiblement perquè hi ha gent que vota CUP en clau municipal perquè pensen que és la força que aprofundeix la democràcia, que porta la transparència, que millor defensa els interessos del municipi. No defrauden mai vostès? Tenim tot el risc d'equivocar-nos com qualsevol. No, dic que però no com a possibilitat, sinó en els anys que porten en regidories no defrauden a la gent. Normalment els partits sempre sol passar que desgasta moltíssim el govern
o la presència institucional? Jo crec que igual ara no, perquè no estem en tasques de responsabilitat de govern, només hi ha 4 municipis, però tenim tot el risc. I l'important que diem és, ho podem fer, però l'important, que és una nova cultura política, és saber rectificar a les 24 hores, de dir, ens hem equivocat. És veritat, no hauríem d'haver fet això, no? I això no passa avui a la nostra cultura política. La gent tira milles i aquí no passa res i cortineta de fum. Però tenim tot el risc de la condició humana d'equivocar-nos i de rectificar, afortunadament. Aquestes 4 alcaldies, que aquí això ja podíem dir que ja és una altra divisió, ja és un salt qualitatiu, com estan anant fins ara? Portem ja un any després de les eleccions municipals, com els van? Jo crec que hi ha molt resumidament. Són Arenys de Munt, Arenys de Munt, Celrà, Navàs i Viladamat, a les comarques gironines. Hi ha realitats diferents. Viladamat és un municipi relativament petit, bueno, ho és de petit, Navàs al Bages, Celrà també a les comarques gironines, Arenys de Munt, que és on va començar la consulta, en coalició amb Convergència, això també se sap, i per tant van bé. Jo crec que hi ha detalls simbòlics, que no podré explicar tota la pràctica municipal, però jo crec que el 23 de maig de l'any passat, el primer que van fer va ser baixar-se el sou, no? Tots els alcaldes. Això ho ha fet molta gent, no? Sí, molta gent també és... Sí, però també no tant per la crisi municipal, que estan enrampats els municipis amb el deute, sinó per una pràctica política que és transversal a qualsevol càrrec electe o que treballi dins de la CUP, que està limitat al sou. I l'altre és, i ho dic en temes d'actualitat, que, per exemple, mentre jo penso que és una pèrdua radical de sobirania, que el govern en funcions, abans de les eleccions, cedeixi la gestió de l'aigua durant 50 anys a una multinacional espanyola com Acciona i a una multinacional francesa com Suez, doncs els 4 municipis on governem hem impulsat la municipalització i la gestió pública de l'aigua. I en el cas que el rendiment econòmic generi beneficis i plus volor, que segurament la generarà, reverteixen sobre el territori i sobre la gent. El que passa és que, clar, ara entrem en una discussió una mica més llarga que podem deixar per a més endavant, però, clar, no sé si algun d'aquests 4 municipis tenen els problemes de dèficit públic, de contenció del dèficit públic que s'ha marcat la Generalitat. I si necessita per a final d'any no passar l'1,5% del PIB en aquest dèficit, doncs alguna cosa s'ha de privatitzar. Podem entrar en matèria tranquil·lament, perquè a més entres al moll de l'os del que diferencia el discurs i la pràctica política de la CUP del que defensa l'actual govern de la Generalitat. Nosaltres estem per no pagar el deute i estem per incomplir el dèficit. Nosaltres no acatem la dictadura dels mercats financers. Ara hi arribem, però abans 2 preguntes. Tot això, però resulta que vostès a Arenys governen amb Convergència i Unió. No és una mica contradictori o no és molt contradictori? Home, aparentment pot resultar contradictori. Perquè, clar, el discurs polític és radicalment diferent. Sí, el que passa que es fa a la llum de taquígrafs a l'acord polític municipal. És a dir, l'alcaldia és de la CUP, és la força política més votada, si no recordo malament un 26%. És curiós perquè són 3 forces polítiques, que és la CUP, Esquerra i Convergència, i per les dinàmiques locals... Un tripartit una mica sui generis. No, el govern és Esquerra és l'oposició... Esquerra és l'oposició. Només hi ha la presència dels 3 partits. Doncs perdone, un govern i una oposició molt sui generis. Clar, i tots sabem també que hi ha dinàmiques locals que responen única i exclusivament a la realitat d'aquella... L'alcalde, que és en Ximenis, que és un dels impulsors de la consulta, era militant d'Esquerra Republicana, plega quan el segon tripartit, quan Montilla anuncia el segon tripartit. Per tant, hi ha friccions polítiques locals i es va intentar al govern, i què passa al govern? I ell ho explica molt bé. Quan van fer l'acord, ells intenten defensar al màxim del seu programa i, per tant, com traçar unes línies, aquelles línies sí que estan ben traçades i Convergència accepta aquell programa, i per tant ara també quan hi ha hagut la dificultat de que la Generalitat no pagava l'escola bressol i per tant era 50-50 el nou repartiment del finançament, ells han proposat fer una cooperativa amb els pares i amb els professors per intentar reduir, no? Per intentar malmetre, garantir el dret a l'educació en primera instància i que no fos un cost addicional per les famílies. Doncs vinga, entrem al moll. Anem a veure, perquè m'he copiat, i li seré sincer, d'internet, la definició ideològica del que és la CUP i suposa que més o menys era adequada. Diu que vostès són una organització política assembleària. Tan assembleària que vostè està en casa, un dia li truca algú i li diu aquí hem fet primàries, vostè no se n'ha assabentat, però vostè és diputat candidat cap de llista de Barcelona, que això vol dir que en principi vostè seria candidat a la presidència. Sí, en la cultura política oficial no és la de la CUP. En la política política oficial i candidat electe. I això li diuen per telèfon després d'un procés en el qual, per dir-ho així, vostè està al marge. I enmig, home, i òbviament
tinc activitat política i social, això és obvi, no partidària, i em demanen, jo ja vaig anar a les municipals a Barcelona donant suport a la llista, no sé si anava el 14è o el 15è, però és assembleari, ho han decidit les persones de la CUP en un procés que es va fer molt ràpid, també és veritat que es va fer express, és a dir, aquí tenim la diada històrica, el dia 19 la reunió, Mas Rajoy, el dia 20 convocatòria d'eleccions. Però aquesta assemblea reuneix a tota la gent, per exemple, que és militant? Aquesta assemblea reuneix 100 nuclis locals, que fan aquest procés d'agregació i que acaben tots aplegats una persona a un vot, és a dir, participa tota la militància de la CUP, que en aquests moments són 1.200 persones, que es troben a Molins de Rei i que aproven el programa polític, aproven presentar-se, aproven les llistes i aproven el programa amb el qual concorrem a les eleccions del passat 25 de novembre. Se'n recorda com va acabar l'assemblearisme dels indignats al passat Catalunya? Sí, perquè ja era i vaig rebre uns quants cops. Això de l'assemblea, per què va rebre alguns cops? Doncs perquè sóc una de les persones que, amb centenars de persones, que intentem evitar, i ho aconseguim, el desallotjament sense ordre judicial de Plaça Catalunya. Pensava que el cop era entre vostès. No. I li ho dic perquè en les assemblees que, per exemple, parlaven del dret a l'autodeterminació de Catalunya, va haver-hi també bastants... Jo vaig ser activament als debats sobre l'autodeterminació, intentant fer pedagogia i aportant el nostre punt de vista, i finalment, i és veritat que va haver-hi debat llarg i procés llarg. Hi ha alguna trampa que es va comentar al final? I alguna trampa es va aprovar, finalment, per una majoria molt àmplia, 90%, si no recordo malament, el dret a l'autodeterminació. I després va desaparèixer del comunicat públic? Bueno, va baixar uns dies, perquè al final la democràcia és llarga i dura tot arreu, però jo crec que també això... I dura, i tant. I s'ha explicat, i jo crec que al final, és veritat que això són detalls, però jo crec que l'important és que aquella assemblea va incorporar com a indignats el reconeixement d'un dret democràtic fonamental que afecta qualsevol poble del món, també al català, com és l'autodeterminació. Fins a on portarien vostès aquesta estructura o aquesta organització assembleària? Fins a quin nivell? Jo crec que hi ha Per exemple, als ajuntaments es fan unes eleccions, es té un govern municipal, però això no és una assemblea permanent dels veïns. No, ni molt menys. Per tant, aquí no hi ha assemblearisme. Aquí hi ha delegació directa per part dels votants. Jo crec que hi ha democràcia combinada. Si em fas el model teòric, et diria que el nostre model de futur és 3 formes de democràcia que poden cohabitar, que és la democràcia directa, que seria l'assemblea a peu d'associació de veïns, a peu de carrer, la democràcia participativa, quan debats els residus. Sí, una qüestió que afecta directament a un col·lectiu. Un espai específic i has d'agafar, i la democràcia representativa, que és la que coneixem ara. Aquest és el model que és perfectible, que és una matriu de desenvolupament, però en el fons jo crec que seguim sent assemblearis. Jo em dec, en el nostre descat com a parlamentaris que tindrem, em dec exclusivament a un programa polític amb el que s'ha aprovat, a un instint i a un sentit comú que ja sé què pensa la CUP respecte a temes claus, i segurament a un espai en blanc, que jo diria que és el 3 o 4%, que si no hi ha posició, i si jo penso que pot generar contradiccions, no opinem aquell dia i fem un debat intern o fem una proposta de consens. Li ho dic perquè aquesta... Però jo crec que també, perdona, que l'assemblearisme també hi ha les vies de que és inoperatiu. Jo insisteixo en que la democràcia efectivament és cara i és lenta, si realment la volem, però és veritat que després és molt sòlida. Perquè quan fas un procés obert i tothom participa, tothom consensua, la fortalesa és molt més sòlida que dir decideixo jo i les bases no compten. Li ho dic, d'acord, però li dic també perquè hi ha un moment en què una d'aquestes 3 potes, que és per dir-ho així la democràcia assembleària, en el cas del setge que es va fer al Parlament de Catalunya, xoca contra una altra legitimitat, que és la representativa. Aquelles persones que hi havia dit representaven i representen, ara som nosaltres, el poble de Catalunya. Per tant, que aquesta assemblea de bases que s'atribuïsca una representació, que jo no sé quin abast té, i vaja contra uns senyors que sí que sé que realment representen la voluntat popular i que tenen un abast en aquest sentit molt més massiu, doncs no ho entenc. I aquella vegada em vaig quedar bastant... Faig de teòrica i faig de pràctica. En la teòrica és obvi que en les 3 democràcies que he comentat poden haver-hi tensions que caldrà resoldre. I en la segona, que òbviament, i no passa res perquè discrepem, és que jo segurament, si tornés a passar el que va passar en l'anomenat setge al Parlament, que per mi era el setge al Parlament als drets socials, era quan s'aprovaven els pressupostos de l'austeritat, jo estaria baix. No li fa por que una... Jo estaria al carrer amb la meva gent, que són les classes populars. Espera que no agredin diputats. No, jo, diputats agredits... Bueno, se'n van veure algunes escenes jo no conec cap, conec 57 ferits per cops de porra. Després, posteriorment. Posteriorment no, però dic des del punt de vista... Va haver imatges que no van agradar a ningú. No van contribuir exactament a donar... Però jo recordo ara mentalment el Gerard Figueres dient auxili, auxili, quan no tenia ningú al darrere. Recordo el diputat invident de Convergència, que no se'l deixava passar, i recordo el López Tena ruixat per aigua.
segurament que són imatges que molta gent... I recordo l'abric de la Montserrat Tura. Més que l'abric, a ella. Bueno, recordo una pintada, però jo pagava amb ella i no recordo cap sacsejada ni cap empenta. Pintar una persona és ultrajar també una persona, eh? Sí, però dic, vaig a la integritat física, que pot ser... O sigui, et pots sentir agredit, i és obvi que la senyora Tura segur que es va sentir agredit. Evident que però jo dic que aquí tenia ferides físiques i cops de porra i traus al cap. Eren els manifestants que un altre cop, i érem la part de Wellington, recordo perfectament, i estaven asseguts a terra. Igualment és una escena que, òbviament, va reflectir una tensió social que existeix, fruit del cicle, que era el moment de la indignació, però i que hi haurà atenció, estem en un país on el 30%, per nosaltres això és neuràlgic, de la nostra societat està avui ja a les portes de l'exclusió social. Creu Roja parla de 190.000 persones passant gana. Però quan algú representa, millor dit, s'atribueix la representació d'aquesta gent, que evidentment tria els seus representants, ho pot fer en nom d'una idea o en nom d'una altra. Perquè jo li puc explicar, o li podria dir, que aquest assemblearisme també podria tenir un altre color que no ens agradaria tant. Un color més populista o fins i tot un color feixista. Imagina vostè que ara hi hagueren moviments de base que criticaren la democràcia representativa, el sistema actual, i acabaren també agredint a les autoritats democràtiques en nom d'unes altres idees. Això a vostè segur que no li agradaria. I a mi tampoc. No, nosaltres tenim unes formes, quan nosaltres parlem de democràcia radical, parlem des del respecte. Nosaltres combatem idees, no persones. I això és fonamental, des d'una ètica política, no? Tu combats el neoliberalisme, combats la violència policial també, perquè hi ha moltes violències, hi ha l'estructural, hi ha l'intrafamiliar, hi ha la policial i hi ha la social també, que estem vivint al nostre país. Però jo crec que això, clar, això entres en el plànol ètic, que és obvi, no? Vull dir, les formes de violència, absolutament, des de la pràctica política de la CUP, no crec que ningú li pugui dir a la CUP que fa pràctica política en base a qualsevol tipus de... La legitimaria en la violència, en algun cas, per exemple, en el cas d'aquell dia... Jo crec que la CUP, afortunadament, puc parlar sobre fets consumats, perquè la CUP nacional va fer un comunicat, no? I va denunciar la violència policial, va pensar també, que jo sempre ho he pensat, que ja va haver-hi un temps mort policial, una mala gestió del dispositiu... Però la pregunta és, vostès legitimen la violència, entre cometes, popular en un moment determinat? Què és legitimar? Legitimar vol dir acceptar-la o vol dir justificar-la? Segurament el que és obvi és que no la condemnaríem, i no la condemnaríem des d'un punt de vista de l'anúncia a la hipocresia. En un estat democràtic també? En un estat democràtic on la violència és estructural, i nosaltres la vivim, Vull dir, la violència és, nosaltres, 150.000 desnonats als Països Catalans en 5 anys, per nosaltres és violència estructural del sistema. I no volem cap, Aleshores, no empraria el terme condemnar. Ara, faríem tot el possible perquè no passés, perquè ningú hagués d'arribar a aquell extrem i per posar les condicions o per millorar-les. Però és una lectura que, òbviament, jo crec que, a més, amb el cicle que venim d'Aznar, Aceves, Mayor Oreja, el tema de la violència s'ha utilitzat d'una forma partidària, molt lluny de l'ètica i de l'anàlisi que necessita una societat travessada pel conflicte social, però és obvi que nosaltres apostem, jo personalment, de la insubmissió, de la desobediència civil pacífica i determinada. Continua dient la segona pota de la definició del projecte polític de la CUP, que s'estén a tots els països catalans. Això no pot arribar a ser contraproduent? Per exemple, és contraproduent que Esquerra Republicana es presenta a les eleccions al País Valencià quan això el que fa és restar vots a altres alternatives o altres opcions que poden tindre més oportunitats d'arribar al Parlament, o fins i tot això no pot segregar més anticatalanisme del que hi ha en aquests territoris? La pregunta és de rebut, òbviament. Nosaltres, el nostre projecte i el nostre marc social, cultural i polític són els països catalans. També és veritat que d'això a vegades, des de fora se'n fa esbiaix i són els pancatalanistes, en el discurs. I per això dir que pot ser contraproduent? És contraproduent, nosaltres parlem. No si s'atén i s'escolta bé el que diu la CUP sobre països catalans, és a dir, que som una realitat social i cultural, que som una realitat política esquarterada des de la transició, és a dir, quan la transició prohibeix explícitament la Federació Lliure de Comunitats Autònomes, s'està pensant en clau de països catalans, no en Navarra, que té els seus furs i les seves disposicions addicionals transitòries, i per tant nosaltres també parlem de confederalitat, és a dir, cada territori històric ha de fer el seu procés. I això vol dir que la CUP hauria de renunciar o hauria de... Vam tancar la campanya simbòlicament a Ciutat de València el dia 24, feta la llei, feta la trampa, anem a dir-ho així, vam fer una assemblea, i el que sabem que hi ha, ho sabem ja, és que a les municipals de l'any passat hi havia 2 candidatures, a la Valldigna i a Benifairó, i a Barxeta, que es van presentar com a CUP, perquè ho han decidit ells i ho ha decidit la pròpia gent del País Valencià. I nosaltres amb això és sagrat i és escrupolós. Ho decidirà la pròpia gent. Per tant, vostès atendrien les dinàmiques de cada un d'aquests territoris i no intentarien en aquest sentit dirigir... A més, nosaltres estem dient avui que la nostra prioritat política als països catalans és reteixir-nos per baix, socioeconòmicament,
culturalment, establint i reforçant els vincles històrics i culturals que hem tingut. Ara, que això s'utilitzarà per la dreta espanyola de sempre, ho fem o no ho fem? Jo crec que ho fem o no ho fem. L'Esquerra Abertzale, quan els van comentar si recolzarien un procés sobiranista en aquesta legislatura al Parlament Basc, van dir que no, perquè encara era massa pronte, perquè no es podien ajuntar tots els territoris. Iparralde, que és el País Basc francès, i Nafarroa, Navarra. Molt bé. Vostès a Catalunya defensen un procés sobiranista propi que acaba amb un referèndum d'autodeterminació o fins i tot en la independència de Catalunya sense els altres països catalans? Nosaltres, mira, l'Assemblea de Molins de Rei va ser un dels grans debats polítics. Jo no parlaria de ritmes ni de velocitats, però sí que un obvi que és el desig, el projecte de la CUP, el projecte polític, són uns països catalans lliures i solidaris, i el que és obvi avui és que la real polític sempre és la real polític, i avui treballem amb una majoria consolidada a Catalunya. Ostres, però que vostè em parla del real polític, quan està, per dir-ho així, gent teixint una utopia i de sobte apareix la política real. Clar, no, i això és el que tenim nosaltres, que nosaltres tenim els peus a terra i els somnis molt agosarats. I és com s'avança i com ha avançat la humanitat des d'Antígona i Espartac fins avui. Jo tinc relacions amb Burjassot, amb la Marina Baixa, amb l'Alcoi, des de fa 25 anys, i és el meu país, i és la meva terra, i és la meva gent. Però el referèndum no es faria així sense l'altre. El referèndum jo penso que és obvi i que tothom ho pensem, i la CUP també ho sap, i el problema que tenim nosaltres com a països catalans és sobretot no ens oblidem, i que no sigui moneda de canvi. I això és molt diferent de dir, no, un referèndum global als països catalans, que no sé com el faríem a Catalunya Nord, quan és estat francès. Aquí estem dient, els països catalans continuen sent una realitat que a més ens remet al 1968, quan el projecte de l'esquerra independentista és independència, socialisme, països catalans. Socialisme. Socialisme. Els països catalans socialistes. Sí. Arribem aquí. Què és el socialisme per a la CUP? Què és el socialisme avui dia? Què és el socialisme per a una? La definició és la històrica de l'esquerra independentista. Dos, la CUP ve de tota la tradició obrera d'aquest país, és a dir, de l'anarquisme, aquí som el país de la CNT, de Seguí, de Frederica Montseny, de Ferrer i Guàrdia, de tot el que vulguem. Per tant, venim dels fracassos històrics, després dels intents emancipatoris que hi ha hagut de classe, del moviment obrer, a casa nostra. Els fracassos que sovint, massa sovint per desgràcia, han estat grans retrocessos també. Segurament, i tant, segurament. El fracàs del socialisme real personalment és un fracàs, no? És un intent i també entra en la lògica perversa de la Guerra Freda i podríem parlar, és evident que és un fracàs. Però en tot cas l'aplicació real del socialisme ha estat un fracàs. Ha estat un fracàs que ha derivat en capitalisme d'estat, com avui la Xina, que és capitalisme d'estat. Amb l'etiqueta socialista. Amb l'etiqueta socialista, sí, però bueno... Però vostès quin socialisme defensen? Aleshores vaig aquí. Aleshores ja parlem de model postcapitalista. En primera instància, avui, en el món que vivim, 80.000 persones de fam morint cada dia segons la FAO, és a dir, un crim continuat cada dia, o un món que jo no sé si el món s'acaba el 2012, no em preocupa que continuï igual. O sigui, em preocupa que continuï igual amb unes desigualtats brutals. Si s'acaba, mira que s'acaba, no? Sí, però em preocupa... Sí, no, perquè si s'acaba no podem fer res. Em preocupa que no fem res per canviar-ho. Per tant, un model postcapitalista que anomenem de democràcia econòmica i social, i aquí hi ha models del David Sternhard, que estan fent models i matrius de desenvolupament de que nosaltres, algunes persones, i en aquest cas el nostre moviment cooperativista ha teoritzat, que és la democràcia cooperativa. Combina sector públic, combina sector cooperatiu i combina sector privat. Deixarien espai per al sector privat també? Sí, però amb criteris de mercat social. Mare de Déu, senyor, explica això. S'ha acabat... No, mercat social és primera, que la funció de l'economia, del repartiment de béns. Primer, faig la prèvia, saltar de l'economia financiaritzada a l'economia productiva, un altre cop, a l'economia real de béns i serveis i d'intercanvi de béns. Però tot això controlat des de l'Estat? Perquè el marxisme és això també. Pensa que no, quan he dit intencionadament que veníem de les tradicions del moviment obrer, és que també aquí barregem economia ecològica, economia llibertària, no? A veure si al final fan un pastitx que és tan digerible que ni vostès l'entenen. No, que va, jo crec que el món, afortunadament, venint del cooperativisme, avui al món som els que som 7.000 milions de persones, i avui hi ha 1.000 milions de persones vinculades directament al cooperativisme de treball, de consum. El socialisme que moltes pel socialisme, és el que jo visc. Que la CUP proposa? És el que jo visc. I el que visc fa 10 anys a la cooperativa on treballo. Gestiono democràticament el treball, gestiono democràticament la riquesa que generem i la traslladem al territori de les nostres persones. Per això és socialisme utòpic, això no és socialisme marxista. El socialisme marxista, l'Estat, al final, controla totes les eines de producció. Nosaltres, el que és obvi, si em preguntes, i a més no tenim cap problema en dir-ho, és que som, òbviament, segurament des d'una lògica neoliberal, som estatistes i apostem pel sector públic. I apostem que els sectors estratègics, recursos estratègics i salut, educació i cultura, al mercat no els toca. És així.
No els toca perquè quan els toca és com Herodes a una festa infantil. Només fa negoci i només es carrega els drets. Ho veiem avui a... Quan l'Estat intervé i acaba tenint el gran poder i toca aquestes il·lusions cooperativistes, també ho destrossa tot. No sé com es pot compaginar això. També ho pot destrossar, efectivament, i ho ha destrossat. Aleshores, com fan vostès aquesta combinació? Que d'entrada sembla que siga oli i aigua. No, nosaltres apostem per l'Estat, pel sector públic, i més ara amb la crisi que tenim a sobre. I qui defineix el sector públic fins on arriba i qui defineix fins on arriba el sector privat? L'Estat també? En lògica democràtica, la societat. Mare de Déu, senyor. En lògica democràtica, les eleccions, la societat... Quan un estat socialista es constitueix, es consolida, no xoca contra tots aquests anells populars? No, històricament ha passat sempre. Nosaltres, com pots dir utòpic, però la nostra combinació és que la llibertat, igual que diem que la independència no és incompatible amb la justícia social, tot el contrari, es retroalimenten, la llibertat no és incompatible amb la justícia social. No sé, jo quan veig una expressió que vostès també figuren al seu programa, control popular de l'economia, em posa una mica trebulat, perquè no sé què vol dir popular. I la barreja entre decisions assembleàries, democràcia primària, en l'àgora i efectivitat de l'Estat, els estats sempre són terribles, no és una combinació que l'està explicant i no l'entenc. Sí, jo puc compartir la tesi, el que passa que seria filosofia política parlar ara de l'Estat, i de Hobbes, i de les bèsties, i del que vulguem, però és veritat que nosaltres estem per... Jo estic d'acord amb aquesta de control, i això significa que l'Estat, o les institucions públiques, que finalment són Estat, s'encarreguen de garantir que l'activitat productiva, l'activitat central de l'activitat econòmica, avui és satisfer les necessitats humanes. No l'enriquiment, no l'especulació, no els fraus, no les estafes... En què es diferencia això de la Unió Soviètica? Bueno, de la Unió Soviètica no ho sé. Li pregunto. En què es diferencia això del comunisme real? Del comunisme real? No, home, del comunisme real... Que ja hem vist com ha acabat tots, també. Jo li diria comunisme irreal, si em permets. Des de la meva perspectiva. En la pràctica, del comunisme en la pràctica. Doncs segurament que l'aposta que està fent la CUP és des de la gestió democràtica, des de la participació popular directa i des d'una nova filosofia de la democràcia en xarxa, que ja no respon ni a comitès centrals, ni a secretaris generals, ni a avantguàrdies. Però diguem-ne, en la tradició marxista tradicional, la Unió Soviètica, tot això va començar també en assemblees, amb cooperatives, amb revoltes, etc. I va acabar amb un control de l'Estat que la semblava bastant... Sí, però això és al final, i és així, podem analitzar la caiguda del bloc soviètic, altres experiències que no, altres processos d'empoderament a l'Amèrica Llatina actuals que estan retornant condicions de vida, de millora de condicions de vida al poble, i jo reivindico públicament... Lula o Hugo Chávez? Lula o Hugo Chávez, personalment, perquè no puc respondre com a CUP, hauríem de fer assemblea i votar-ho. I vostè personalment, caramba. Jo, moviment bolivarià de Venezuela, sense personalismes, moviment bolivarià, sens dubte, i a més ho dic públicament, o sigui, jo no... Però estaria sense personalismes? Jo reivindico el... No, dic sense personalismes, dic que... Però si això és un gran personalisme. És un gran personalisme que té la seva lògica cultural Amèrica Llatina del capdillisme, que jo no puc compartir, segurament, és que no, però també reconec... Per tant, no es pot estirar el gra de la palla tan alegrement, allà hi ha una, per dir-ho així, allà hi ha un poder personal i una actuació política per part d'un dirigisme gairebé al final de cabdill. Pitjor el seu antecedent, segurament, que ho feia a favor de la minoria rica petroliera. I per què s'ha de triar entre mal o pitjor? Bueno, jo crec que el que no podem negar és que Chávez ha guanyat les eleccions un altre cop, amb un 54%. Això no ho nega ningú, sí senyor. No ho nega, però va ser un procés d'empoderament que te'n vas als barris populars de Caracas, al Cerro, que és la pobresa màxima, o te'n vas al barri 24 de febrer i veus el suport que té, més que una persona que està focalitzat en una persona, un projecte polític d'alliberament nacional, de plena independència de Venezuela i de sobirania. No fos cas que al final acabem demanant que ens deixin calés a zero d'interès en comptes del 8% a la Venezuela. Però en tot cas, jo el que anava a dir, perquè a mi m'agrada ser transparent, jo em reivindico del comunisme i em reivindico del socialisme i de l'anarquisme. I tenim escoles en aquest país. No són moviments de vegades compatibles. Perquè Miguel Núñez va ser torturat i empresonat 20 anys a les presons del franquisme, i perquè el PSUC aquí va existir, i es va deixar la pell per la llibertat d'aquest poble i per la seva gent. I tenim escoles, i hi ha estat del benestar, perquè en el seu moment, quan el nazifeixisme, que era la fase histèrica del capitalisme, doncs va construir l'horror que va construir. D'aquelles cendres va néixer una cosa que és la Declaració dels Drets Humans, que per nosaltres també és un programa polític avui. I, òbviament, l'evolució ha sigut convulsa, i jo crec que també estem en un cicle, des del Fukuyama i al final de la història, on es ridiculitzen els processos d'alliberament. Jo criminalitzaria l'actual mode de capitalisme, si se'm permet dir, senil. Manen uns mercats que voten cada dia,
que ens trinxen la vida, que ens imposen un règim de deutecràcia i que fan un cop d'estat. Ara s'està embalant i mira, sap què passa? Que 11:53 em diuen que tenim 3 minuts. Per tant, només en 3 minuts. Només en 3 minuts. Caramba, perquè això ja vostè anava cap a per dir-ho així... Anava cap a Islàndia, anava cap a Reykjavik. Si comencem en Venezuela que vam a Islàndia, la cosa encara sembla una mica més... Model propi països catalans, Mare de Déu, senyor. A veure, política real, què faran vostès en el Parlament? Denunciar, aturar i construir. Denunciar, aturar i construir. Què construiran? Perquè la part de la denúncia i de l'aturada, més o menys, ja queda clara. Sí, ja està clara. Denunciar el frau i l'estafa que vivim, econòmica i política, intentar aturar les pitjors retallades des del final de la dictadura i construir com estem construint, construir democràcia, plena democràcia política, econòmica, social i cultural. L'alternativa que hem comentat abans de l'aigua, de privatitzar o publificar la gestió de l'aigua n'és una, contra Mercadona, doncs les cooperatives de consum que no són nostres, són del país, que són més de 400, que estan salvant la nostra pagesia, connectant directament camp, ciutat i productors i consumidors, i podria fer la llarga llista contra el sistema financer pervers, les finances ètiques que estem ja treballant i que hi ha una cooperativa que està garantint l'accés al crèdit del teixit productiu del nostre país. No li fa por, perquè se m'està embalant una altra vegada, no li fa por que tota aquesta utopia i tota aquesta il·lusió realment acabi amb una pedregada com han passat històricament en moltes d'aquestes utopies? I no dic una pedregada d'una reacció... Sí, t'entenc perfectament. Sinó que el resultat final social siga una estesa i un desastre. Podem acabar parlant de segona rula i com s'intenten canviar les coses i en què pot acabar, per suposat. Em preocupa més com acaba el capitalisme. Avui per ara... Encara no ha acabat el capitalisme. No, em preocupa més, però si l'actual model és que estem pagant deute els propers 10, 15, 30 anys, al final no tindrem país per autodeterminar-nos, perquè tindrem avui, països catalans, 3 milions de pobres, 150.000 persones desnonades. Em preocupa més la fàbrica d'injustícia. O sigui, jo crec que d'aquesta crisi, i és el dilema final, o sortim més lliures o en sortim més esclaus. Per ara tot indica que en sortirem més esclaus i en pitjors condicions de vida. I a mi no em fa por. Jo crec que la lluita és una escola en si mateix, que els grans avenços de la humanitat s'han fet a través de la lluita social i segurament, com diria Engels, anem a citar un marxista, uns quants, el producte final de la història mai satisfà ningú. Nosaltres, el nostre camí llarg d'utopia és la plena democràcia al segle XXI, no als països catalans, arreu del món, perquè també som internacionalistes, també ho diuen els estatuts, i segurament el camí és lent, però no hi ha camí llarg que no comenci a passar. Hi haurà lloc per la discrepància en tot aquest paradís? I tant, i a la CUP es discrepa, i tant. No, però per la discrepància, no discrepància interna, per la discrepància externa, per l'esmena a la totalitat del projecte de vostès. I tant, jo crec que hi ha gent que ja ho fa, i cal citar Thomas Paine, no? En la defensa dels drets civils de qualsevol persona. Jo em trencaré la cara perquè qualsevol pugui discrepar de nosaltres. Home, realment el nivell de contradicció és bastant bèstia, No, perquè, trencar la cara és un... No. Som catalanisme popular. Jo em deixaré la pell... Però de delimitar una nova situació que haurà de ser molt més paradisiaca i que podrà arreglar tots els mals, i dir que qui s'enfronta a aquesta pretensió, vostè se trencarà la cara per ell, bueno, ja m'està bé, No, que t'agrada perquè pugui opinar, perquè pugui discrepar, i també sabem molt conscient que el sistema de poder d'avui, de mitjans de comunicació, d'estructures de poder final, és molt desigual. Nosaltres realment som els subalterns de sempre, i aquestes aquí, doncs... Jo us ho recordaré. Que havia caure en si algun dia vostès, i la crisi i tot plegat, ens emporta cap allà, jo aniré a vostè i li diré, escolta, senyor Fernández, vostè va dir en una ocasió que se trencaria la cara perquè jo poguera discrepar de vostè. I això es diu exigència democràtica i espero que m'ho recordi si passa. Molt bé, ho farem. Moltes gràcies. A vostè. Acabem el cap del dia avui aquí i una vegada més, com cada setmana, fins demà dijous, ens acomiadem de tots i moltes gràcies per haver vingut. I endavant. Gràcies. Molt d'ànim. Bueno, ànim crec que no li fa falta. No. Vinga, bona nit. Gràcies.